Bon dia, Pau. Avui hi ha una reunió amb el teu representant, no sé si hi seràs tu també i el club. Què esperes? Tu t'agradaria renovar? Bueno, som a octubre i cada vegada que surto amb... és normal que em porteu pel mateix, però crec que és una cosa que... jo m'he posicionat sempre des que he arribat i ara crec que és un moment d'esperar, de veure què passa, és una cosa entre el club i jo i ja està. No? Al final, quan hi hagi una solució, doncs es sabrà i ja està. Tampoc tinc moltes ganes de parlar del tema, ja sé que és la vostra funció preguntar, però tampoc vull parlar cada vegada que surti, cada entrevista que faci d'això. No? Al final és una cosa entre el club i jo i ojalà trobem una solució pels dos, la millor pel club i per mi, i ja està. Si em permets, segueixo preguntant d'això, vale? I et pregunto, perquè tampoc tens necessitat de tenir massa pressa tu, no? Tens la sartén por el mango, que es diu, tenint en compte que acabes contracte. No, et dic el mateix. Soc feliç aquí, sempre ho he dit, he parlat moltes vegades d'això i veurem què passa. Deixeu temps, deixeu que les coses vagin parlant, que anem solucionant i al final segur que arribem a bon port. Perdona que et torni a preguntar sobre això, però acabes de dir que ets feliç aquí, que ja ho has dit més vegades, per tant, si no continuessis seria una decepció per tu, o no? Soc feliç aquí, queda't amb això, que estic content aquí, que soc feliç amb la meva dona, amb la meva família, i estic molt content. Dona, l'Ardín va dir a Mundo Deportivo que et farien una oferta que et poguessin seduir. Què et seduiria tu per quedar-te? A què diries que sí? La quarta llava, no? No sé, depèn de... No sé. Estic content, tampoc tinc ganes de pensar en això, és una cosa que ara mateix que no m'importa, és una cosa que no tinc al cap, tinc ganes de passar-m'ho bé, disfruto de cada dia amb els meus companys, amb la gent que està esportiva, amb tothom, i llavors és una cosa que ara mateix no tinc al cap. Per això estar representant és el que ha de fer aquesta feina i vull estar bastant al marge d'això al final. Quan s'arriba a un acord, a una solució, doncs es farà públic i ja està. No? També jo sé que és la vostra feina, no? Però al final m'agrada més parlar de futbol, parlar de l'equip, de la bona imatge de l'equip, que no pas de mi. No? El tema esportiu, bueno, aquest any està sortint, no? I estàs posant les coses molt difícils al míster i a Diego López. No? La competició és màxima per tu. Bueno, està clar que és la nostra feina, no? Cada jugador ha de donar el màxim, ha de ficar les màximes dificultats al míster, que tingui problemes a l'hora de decidir l'11 que ha de jugar, i jo estic a disposició del míster pel que necessiti, quan necessiti i com necessiti. No? Vinc aquí a ajudar l'equip, a fer un gran equip, a fer una gran temporada i estic molt content. És evident que li has posat les coses difícils a l'entrenador. Tu t'imaginaves un inici tan bo? Bueno, vaig venir aquí sense vacances per tornar amb l'equip com abans millor, per estar amb l'equip com abans millor, per adaptar-me un altre cop en aquest equip. I, bueno, no sé si m'imaginava aquest inici, però bueno, estic content amb la meva situació, estic content amb el meu rendiment i bueno, amb ganes de seguir treballant, amb ganes de seguir entrenant, amb ganes de seguir millorant, amb ganes que l'equip segueixi millorant dia a dia. I aquesta és la nostra funció, no? Que l'equip millori, que l'equip faci millors partits, que l'equip intenti fer millor temporada que l'any passat i veurem què passa al final. Hem vist el teu rendiment en aquestes primeres jornades, però m'agradaria que diguessis tu què veus que ha canviat del Pau que va marxar o que va començar de titular, tu mateix deies, amb molts de nervis i tal, al Pau que estem veient ara. Bueno, són situacions diferents. Al final l'equip, aquell equip no era l'equip que hi ha ara. Al final la inversió que ha fet el club és una inversió gran. Crec que el temps que està fora m'ha anat molt bé. Sempre ho dic i no ho amago. No? Al final l'any que està fora a la gent no pot entrar, no? La meva situació, però ha estat un any molt bo per mi. He treballat molt amb Toni, m'ha ajudat molt. Hem fet grans coses i al final crec que part del meu rendiment ara mateix és també gràcies a ell. No? Al final va ser un any complicat, a nivell esportiu al final no competeixes tant com voldries, però crec que m'ha servit molt, en molts sentits. I bueno, jo sempre ho he dit, no? Al final gràcies a ell i al cos tècnic de Mauricio puc tenir també aquest rendiment ara. Sempre hi ha una pregunta que volta en l'ambient, és per què l'any passat vas decidir marxar? Hi ha una explicació o es pot donar aquesta explicació?
No, l'explicació és la que necessitava sortir. Deu ser un any complicat, em va donar la possibilitat de marxar a Anglaterra, a un club com el Tottenham, i em feia il·lusió marxar, em feia il·lusió provar aquesta experiència. Tenia 21 anys, acabava de jugar una temporada sencera, em podia permetre el luxe de perdre una temporada, sabia que no seria una temporada on tindria que jugar, on tindria minuts, però em valia molt la pena l'experiència, no a nivell, no només esportiu, no, sinó també a nivell personal amb la meva família, i no m'arrepenteixo. Crec que si tornés enrere tornaria a fer el mateix. Crec que m'ha servit molt en diversos sentits i estic content d'haver tingut aquella experiència. Tu entens una part de l'enuig, sobretot de l'afició, que es va dir, ostres, que entre cometes diu, ostres, ara per què ens deixa tirats? No, jo no he deixat tirat a ningú. Al final són decisions que s'han de prendre. El club va portar a dir que va fer la temporada que va fer, o sigui, tampoc és que a mi sento res a faltar, i al final, bueno, cadascú ha de pensar en ell. Jo, en cap moment, deixar el club tirat, crec jo, i ja està, vaig pensar en mi, en la meva família, i poc més. I tornant més a la part d'actualitat, no sé quina importància té, sobretot fa dos anys hi havia l'entramat defensiu de l'equip, va ser una temporada complicada, ja no només per tu, sinó per tot l'equip. No sé si ara tenir jugadors de la talla, no sé, d'un David López, quins canvis veus respecte a fa dos anys a ara? Sobretot parlo en l'aspecte defensiu, l'aspecte com juga l'equip, al marge dels noms. No, al final l'equip ha canviat molt els jugadors, la manera de treballar, el míster, al final tot canvia, no? Jo quan veia jugar a l'Espanyol l'any passat per la tele, veia que els equips quasi no li creaven ocasions de gol. Al final es fa ajuda, tot l'equip ajuda, tot l'equip a defensa, tothom dona la cara pel del costat, i això es nota, això se sent, i al final quan creus també amb la idea del míster i creus amb les coses que estàs fent, doncs surten els resultats. No? Com estàs vivint aquests dies? Amb tot el que està passant al carrer i a la societat, a casa, suposo, també, allà a la Garrotxa i de més? Bueno, al final és complicat, no? És complicat la situació que s'ha arribat. Jo vaig dir l'altre dia, no?, que eren imatges lletges, les que vam viure, imatges desagradables. Ningú li agrada que veure aquestes imatges de la gent de la teva zona, de la teva família, del teu poble. I bueno, crec que ja no es pot arribar més enllà. Crec que és moment de parlar. Crec que el club va fer un comunicat allí molt adequat parlant de la situació, i bueno, ojalà no hi hagi ja més violència, que tot es pugui arribar a un acord parlant per bé de tots, i ojalà, no? Encara que sembla complicat, ojalà hi hagi un acord on tothom surti beneficiat. L'última. Entens el que li està caient a sobre el Gerard Piqué? Bueno, no sóc ningú per parlar de Gerard, però feina tinc a mi i no, tampoc em vull pronunciar sobre això.